Soc Arcadi Oliveres, economista, professor d'Economia a la Universitat Autònoma de Barcelona. Soc Thais Bonilla, soc subscriptora de La Directa i ara seré sòcia de la cooperativa. Em dic Pepe Beunza, vaig fer objecció de consciència a l'any 1971, em van condenar en 2 consells de guerra, he passat per unes quantes presons, vaig estar al Sàhara en un batalló de càstig i ara soc soci de la cooperativa La Directa. Perquè pense que La Directa és un exemple de que hi ha un altre tipus de periodisme que és possible més enllà de les corporacions, de les grans corporacions mediàtiques. Que crec que és imprescindible en un moment en què molta de la informació que ens arriba ve pressionada pels propietaris, pels anunciants dels mitjans de comunicació i rarament ens ofereixen una informació de com esdevenen els fets. Em dic Eduard Calbó, soc subscriptor i ara em faré soci de la cooperativa Directa perquè vull que aquest mitjà segueixi sent independent, amb opinió pròpia i tractant temes que els altres mitjans no s'atreveixen a tractar. Perquè explica molt bé les lluites socials i per a un activista això és molt important. Crec que val la pena que aquesta informació es doni i que al mateix temps sigui acompanyada d'una crítica social que és absolutament imprescindible en el moment actual. I que aposta per una comunicació i una informació feta entre totes i per a totes. Soc Irene Jaume, soc subscriptora de La Directa i ara me faré sòcia de la cooperativa Directa perquè compartim la mateixa barricada i perquè és un dels pocs mitjans que tenen en compte les illes a l'hora de donar informació. A més, crec que La Directa és un eix d'intercanvi d'experiències, de lluites i de resistències aquí a Barcelona, a Catalunya, però també al País Valencià i a les Illes.